Hola a tots, això és Crusader Kings 2, jugant amb el Ducat d'Atenes, en man dels almogàvers, capítol 42è, 1349. Estem en guerra contra Nàpols, ajudant el nostre aliat i cunyat, el rei d'Aragó, el rei Jaume IV d'Aragó el Savi. No té fills encara i no s'hi posa encara. És gai, tot s'ha de dir, això no li ajuda, i és cast, que tampoc no li ajuda, però en fi. El seu hereu és el rei Gausbert de Sardenya i Còrsega, un rei que té una part de la corona d'Aragó però que està excomunicat i per tant ja té diversos dirigents europeus que l'estan perseguint i l'estan intentant derrocar. Jo crec que ho aconseguiran perquè té molt poca capacitat de tropes, no té res. Segurament el derrocaran i posaran el seu fill, el príncep Gausbert, que té un any. Veig per cert que té una germana que no està compromesa, Aimilda. La faré venir a la cort, per si de cas, perquè aquesta Aimilda té reclamacions a Sicília i al regne de Sardenya i Còrsega, ens podria interessar. Què més? La guerra, doncs, en principi l'estem portant. Hem derrotat a un exèrcit, hem liquidat un exèrcit dels napolitans, dels angevins napolitans. Estem recuperant el castell d'Alcúdia, que havíem pres, i després tornarem a viatjar a Nàpols i liquidarem aquest exèrcit nou que ha aixecat la reina Raimonde, que és la titular. Aleshores, què més? França s'ha desintegrat, com veiem aquí, entre Navarra, Anglaterra, ducats independents. El rei Jaume està aquí assetjant els Provença. Tenim un 74%. Jo crec que entre ell que va assetjant això, que encara li queda, la recuperació de Mallorca i després que anirem aquí i liquidarem aquest exèrcit, jo crec que pràcticament arribarem al 100% i guanyarà la guerra el rei Jaume i prendrà el regne de Nàpols, cosa molt important. Ens falta un comandant, no sé per què. Hem perdut un comandant. Posarem aquest. Penso que ja sé què ha passat. El comandant que ens falta diria que és el baró de Megara. No. El comandant que ens falta és el baró de Kastrinsky, que és en Pons Hug de Tost, que està inútil, està moribund, pràcticament. Està moribund i aviat morirà i el succeirà el seu fill Bernat Guillem de Tost. Té una filla molt atractiva, realment, Marina de Tost, que m'agradaria invitar-la a la cort, però no voldrà. I tampoc no puc comprometre-la. La podria comprometre... No, és molt grandeta per comprometre-la amb el meu fill, tot i que acceptaria, però... és guapeta, realment. M'agradaria portar-la a la cort, però no la puc seduir perquè és lesbiana i no la puc convèncer perquè vingui. O sigui que de moment es queda on està. Ha arribat la Aimilda de Barcelona, que és la germana del rei Gausbert de Sardenya i Còrsega i del duc Jaume II de València, que en principi és el seu hereu, i que, atenció, no està casat. Aquest no és el seu hereu, compte. L'hereu és el fill. Fill o un altre fill que tindrà després la seva esposa. L'hereu és aquest, aquest príncep Gausbert. El duc Jaume de València. Li podríem oferir un matrimoni amb qui? Amb la Teresa aquesta, que no voldrà perquè aquesta és molt grandeta ja. O li podríem... És que ell té reclamacions també. De moment no, sembla que no ens complicarem. Li podríem oferir també una de les nostres filles, que encara no n'hem compromès cap. Podria ser interessant. Si la comprometéssim amb aquesta, el que passa és que no podem comprometre-la matrilinealment, no voldrà. I si la comprometem amb aquesta Guimibilda, doncs no voldrà perquè diu que necessita un pacte de no agressió. De moment saps què farem? La comprometrem la nostra filla amb aquest duc de València o no? És que no ho tinc clar, No ho tinc clar. No ho tinc clar de moment, no, deixem-ho. I la Aimilda, com que té reclamacions,
Per això la tinc. En un moment donat ens pot venir bé. Nosaltres tenim aquí algun personatge que no tingui, i és aquest. N'Anfisa, Robert N'Anfisa. Fora. Nidilda de Rocabertí, bé. Marina de Xèrica, és la dona del nostre canceller. Guillem de Lluçà, ell és el seu fill. Qui més hi ha per aquí que ens faci nosa? Àlvar de Cabrera, un excomandant que està ja bastant tullit. Fora. I després tenim Gelabert, que és majordom i comandant, Gombau, Teresa d'Entença. Aquesta senyora el que farem serà enviar-la que es casi amb algú i que se'n vagi d'aquí. Està fora, Àlvar de Cabrera fora. I aquí tenim aquest, que li hem donat la custòdia de la nostra filla il·legítima, Eulàlia, perquè així millorem relacions amb ell i a veure si el podem incorporar aviat. No podem encara. Jo crec que no podrem, Jo crec que no podrem. Jo crec que és inútil. Més val que triem algú altre per Comte Jofre, per exemple, i aquest ens n'oblidem. I aquest complot, estic pensant que també ens n'oblidarem, però de moment el deixem, perquè encara hi ha una petita possibilitat de que es posi en marxa. Està complicat això de Jerusalem, Jo volia... Mira, ha mort aquest. Ja es veia venir que estava inútil. Ha mort. Ella no hi ha manera de que vingui, Podria, Ara, amb una mica d'empenta. A veure, provem-ho. No tenim molts diners, però amb una mica d'empenta la puc fer venir. Ara ja tenim una altra borda de Kastrinsky i hem perdut un comandant. Bé, de fet ja l'havíem substituït perquè ja ell mateix ja s'havia retirat. Estava molt malament. Tenim un mestre de quadres, el càrrec de mestre de quadres. Nomenarem directament el comte Jofre de Màlide, que és un dels nostres vassalls poderosos. Que està el del més excel·lent duc Gelabert, que visquis amb joia i harmonia. Accepto la teva succedència de que Teresa i el baró Hermann es casin. Perfecte. Una cortesana menys. Bé, ha arribat la Marina de Tost. Ja veurem a veure què fem amb ella. De moment la tenim aquí. Seria com una espècie de la filla de la nostra ex-amant, per dir-ho així d'alguna manera, i germanastra de la nostra filla. Per tant, seria com una espècie de fillastra així una mica estranya. Però és lesbiana, de manera que no puc fer res amb ella. Excepte concertar un matrimoni per ella, que de moment no podem. I unes esponselles tampoc, de moment. Estem guanyant molt pocs diners perquè tenim les tropes aixecades, però ja estem a punt de recuperar Alcúdia, el castell d'Alcúdia, que ja toca. Mentrestant el rei està aquí assetjant el castell d'Arles, això encara trigarà. El rei Jaume de Mallorca. El rei Jaume de Mallorca el que no està fent és tenir fills i això és un problema. Hem construït un poble del castell a Atenes i un altre a Tebes. Això són unes inversions que vaig fer fa un parell de capítols o 3, no sé quants ja, que s'han acabat i això ens donarà més ingressos. Ja ens fan falta. I mentrestant què? La meva esposa encara em donarà més fills? Més filles? Perdó? O què?
Vale, ha caigut ja el castell d'Alcúdia, l'hem recuperat. 81%, ja s'acosta això al final. Anem cap als vaixells, aquí ens falta un comandant, un Bau, Jofre, posem aquest. I ara marxem de seguida cap a Nàpols. Ja tenim aquí això. Ens anem cap a Nàpols. Derrotarem l'exèrcit, o intentarem derrotar l'exèrcit napolità. Està intentant recuperar aquesta capital de Nàpols que tenia presa els aragonesos. Això és una zona que és... Bé, és pla, és terreny pla, perfecte. Aquest què? No el fan fora, no l'acaben de fer fora del tot, Ha tingut un altre fill, Pere. Quan el facin fora tindrem motius per entrar en guerra i col·locar aquesta cortesana nostra. Però de moment no ho farem, A veure, què anava a fer jo ara? Aquí tinc un avís de que aquest Reginald de Beaune necessita orientació. És tímid i pensatiu, doncs vinga. Aquí. A veure, això està bastant malament en quant a... No, però no, en principi no està molt despoblat. Baixarem a Càpua. Si em deixa, baixaré a Càpua. Si em deixa, i des de Càpua atacarem els napolitans. Espero que abans que acabi aquest capítol haurem pres Nàpols. Si tot va bé. Ara interceptarem aquí uns 200 homes que estan enviant en ajut de l'exèrcit. Perfecte. Ah, no, no els hem interceptat. No importa. Esperem un moment. Això ho baixem cap aquí. Esperem que recuperem la moral i ens llançarem al combat una vegada més. Estic pensant fins i tot de posar-m'hi jo personalment, Perquè ja fa temps que no entrem en batalla. Tot i que sent una mica alcohòlic no em fa massa gràcia, No, més val que no. Home, sóc un líder inspirador. Va, què coi. Sóc almogàver, sóc descendent dels almogàvers, tinc dret a combatre. Però no tan aviat, No tan aviat. Esperem que jo vaig molt llançat i hem de recuperar una mica la moral. Que sí que tenim avantatge numèric, però tampoc no cal arriscar-se de manera gratuïta, Esperem un parell de dies més, o 3, i entrem en batalla. Hem arribat a Nàpols, entrem en batalla. Per cert, ja fa estona que no segueixo les peripècies de Jerusalem. Ja ha donat a llum? Sí, ha donat a llum la princesa, però ha tingut una nena que és rara. No, aquesta no és meva, Clarament aquesta no és meva. Amb aquest aspecte, aquesta no és meva, és del seu marit, Sens dubte. El seu marit, que no hi ha manera d'atacar. Bé, què hi farem? Anem a veure la batalla. A veure com ens portem. De moment sembla que anem bé, tenim superioritat. Tenim uns comandants molt bons. Mort un vassall nostre. I el rei d'Ausbert, a veure si el fan fora d'una vegada, va perdent batalles. No l'acaben de fer fora, Li costa, Costa que el facin fora. Bé, però sembla que la cosa va bé. Aquí s'ha forçat una batalla cos a cos. Ha funcionat, el centre ha caigut. Ara estem pressionant el flanc esquerre. El flanc esquerre seu, és el flanc dret nostre. Una altra batalla perfecta. Hem destrossat un flanc.
Ara anem contra el flanc dret, el seu flanc dret, sempre, tal com està aquí. I ara doncs, ja només queda exterminar, perseguir i causar unes quantes baixes més. I guanyem la batalla. La batalla de Nàpols. Veurem a veure quan suma aquesta batalla. Bé, no està malament. Està malament. Un 10% hem sumat. No està malament, no està gens malament això, Ara jo crec que ja podríem marxar. Però no marxarem encara. Seguirem els napolitans i els tornarem a derrotar si podem. Mira, el rei Jaume ha pres alguna cosa més perquè ha pujat el 97% de cop. A veure, estem a Amalfi. Cap on van aquests? Van cap a Salerno. Doncs nosaltres cap a Salerno. Ens falta només un 3% i guanyem la guerra. Tot això ho tindrem fet en aquest capítol, Ho tenim fet en aquest capítol, això. Està fet. Ataquem aquí un petit exèrcit que hi havia, molt petit. Bé, molt bé. Això no ens ha sumat. On van aquests ara? Estan anant a Cosenza. Doncs nosaltres a Cosenza. Els perseguirem fins que forcem una batalla. El moment que forcem la batalla, això ja tindrem guanyat. Això si no, el rei Jaume no pren abans aquesta possessió que està prenent, que és la ciutat de Marsella. Si cau Marsella, es guanya la guerra directa. Si no, mira, ja els tenim aquí parats. Els matem ara mateix, els liquidem ara mateix. La flota cap a aquest costat. Comandants en posició. Atenció, dia 26, dia de Sant Esteve, començarà la batalla aquí a Catanzaro. Batalla definitiva, després d'aquesta batalla, ja està, hem arribat. Catanzaro. Batalla de Beleastro. L'exèrcit napolità està tocat. Tenia la moral baixa. Mira, el Gausbert de Barcelona ha rebut el dragón, el drac. No sé per què serà això. Ja està, ja estem guanyant. Estaven molt debilitats els napolitans, els hem perseguit, no els hem donat temps a recuperar-se. Ha mort el baró de Montfort de Megara i ens ha deixat la baronia de Megara. Ja estic pensant a qui li donarem, Bé, estem aquí ja liquidant les últimes restes dels napolitans. Després d'això ensorrem completament el regne de Nàpols. Ja està. Hem assetjat la possessió de Catanzaro. Hem capturat el duc Aymerí de Salern, pel qual aconseguim un rescat important. El demanarem. Hem matat 500 homes, no masses, però només n'hem perdut 116. I això ens deixa la puntuació de guerra al 100%. Nosaltres no podem finalitzar la guerra, l'ha de finalitzar el rei Jaume, que pot estar molt content perquè li hem guanyat la guerra. I serà rei de Nàpols. I nosaltres podem estar molt contents perquè hem aconseguit una victòria, hem destrossat una vegada més per tercera vegada els napolitans, els Anjou. Bona matança hem fet d'angevins. Ensorrarem el regne i l'entreguem en safata de plata al nostre aliat, el rei Jaume. Nosaltres ens en tornem cap a Atenes. Bé, aconseguim el rescat del duc de Salern. Un rescat que ens ve molt bé. I ara haurem de repartir la baronia de Megara. Això me queda la de Megara. La que hem obtingut ara. Tenim dues, la de Megara i la d'Argos. Una de les dues l'hem de repartir. Potser les dues. Jo crec que tenim dos comandants molt valents que han fet una gran feina. Jo crec que els dos es mereixen una recompensa en forma de baronia. I em penso que és el que els donarem, aquesta baronia.
Hem arribat a Atenes. La flota és desmobilitzada, l'exèrcit desmobilitzat. Nosaltres deixem de comandar tropes. Els nostres comandants els desmobilitzem. Col·loquem el nostre mariscal. A veure com anem d'exèrcit. Bé, doncs col·locarem el nostre mariscal a entrenar tropes. Necessitem recuperar-nos. L'he posat? O és que no l'he posat. És tan petit Atenes. Val, ara ja està. Posem el nostre mariscal comte Jofre de Rocabertí, que s'ha portat molt bé. Posem a entrenar tropes. Ell ja no el podem recompensar, ja està bastant recompensat. Però, en canvi, els nostres comandants sí que es mereixen una bona recompensa. Aquí, Copé, col·locarem. Aquí posem la Copé. Aquest bisbe d'aquí. Molt bé, tenim aquí dos comandants que es mereixen un ascens immediat. Gelabert. Molt bé, Gelabert, ho has fet molt bé. Et donarem una baronia, et donarem la baronia d'Argos com a premi. Espero que estiguis content. D'Argos. Ara es converteix en la casa d'Argos perquè té la baronia d'Argos, això està molt bé. El consell està descontent? No sé per què. Potser aquesta baronia que he donat no ha contentat algú. No ho sé, l'hem donat al majordom, jo crec que hem fet bé. Tenim encara un altre comandant, Gumbau, excel·lent comandant, llàstima que té el tifus, però un excel·lent comandant, ha fet molt bona feina, casat amb un altre Rocabertí. Tu et quedes la baronia de Megara. Clar, és que això, clar, el Consell està una mica en contra d'això. Però és igual. Jo per mi s'ho han guanyat. El Consell no estarà gens content. Però m'és igual, jo crec que s'ho han guanyat. Quin era l'altre que hem donat? Argos, Argos, ella també té... Són dos comandants emparentats amb la família Rocabertí. L'altre era de... No era això. Quin era l'altre que he donat? Aquesta? No. He donat Megara. Perfecte, de Megara. La casa de Megara, perfecte. Però no importa perquè ells estan casats matrilinealment amb les filles del comte Jofre de Rocabertí, comte Jofre de Màlide. Aquest està una mica emprenyat perquè... Però bueno, hauries d'estar content. Li he donat en els teus cunyats, no. En els marits de les teves filles els he donat, O sigui que... Sí, em sembla que no són els seus cunyats. És igual, he donat a les teves filles indirectament, els he donat les baronies. I elles perpetuaran el llinatge. O sigui, què esperaves? Que li donessin en Dalmau de Rocabertí, que té 12 anys? No puc fer això. En Dalmau de Rocabertí, el que puc fer és casar-lo amb aquesta noia tan maca, Marina de Tost. I en Ramon Berenguer és molt jovenet. Com ha anat això? Bé, doncs ara, a veure, esperarem una mica més abans de finalitzar el capítol. El Consell està descontent, és igual. Estic esperant a veure si, per acabar el capítol... això és el que estava esperant, aquest gloriós missatge. La guerra aragonesa per Nàpols ha acabat. El rei Jaume el Savi ha aconseguit el regne de Nàpols. Una manera estupenda de finalitzar el capítol. Ara, la reina Raimonda és vassalla del rei de Nàpols. Encara té possessions importants, perquè té Provença, té això, el ducat de Provença, té el ducat de Càpua, i té alguns comtats, té 3 comtats i un parell de baronies, però és vassalla del rei d'Aragó. El rei d'Aragó ha d'estar ben content, el rei Jaume IV d'Aragó és ara rei d'Aragó, de Nàpols,
i duc de Mallorca, o sigui que és bastant més poderós. Sí, ara fixem-nos que la corona d'Aragó és pràcticament molt més poderosa que el que va ser a l'edat mitjana, perquè disposa de possessions a part de la corona d'Aragó, però el problema és que no té Sicília ni té una part de Catalunya ni de València, però disposa de Mallorca, disposa de 3 comtats al G, disposa de Provença, disposa de tot el regne de Nàpols, disposa de Dirràquio, un parell de comtats a Dirràquio, i disposa de Acaia. Per tant, és un regne molt fort, molt important. Això ha estat una gran jugada. Llàstima que l'únic que li falta són fills, però ha estat una excel·lent jugada. Nosaltres podríem fer fins i tot vassalls d'ell, però no, això no arribarem a tant. No arribarem a tant, ho deixarem així. Deixarem aquest capítol amb aquesta gran victòria d'Aragó, amb l'ajuda nostra. Ha desbancat els d'Anjou del regne de Nàpols, una fita històrica. Això es va aconseguir molt més endavant, quan Aragó va aconseguir matrimonialment el regne de Nàpols. Aquesta vegada ho hem aconseguit per conquesta. Hem fet fora els angevins. Els angevins ara s'han quedat a Hongria, això sí, però ja no passaran d'aquí, ja no es quedaran al regne de Nàpols. Tot i que aquí tenim compte perquè tenim el rei Janos, que té una reclamació directa. Encara no està tot fet, Encara no està tot fet. Hi ha gent que tenen reclamacions importants, però el tema important, la fita important, és aquesta presa del regne de Nàpols pel rei d'Aragó. Deixem passar un dia per acabar de setejar totes les coses. Això ha estat una victòria important, nosaltres hi hem participat molt activament. Realment és extraordinari el que hem fet. Estic mirant aquí el que està fent els bizantins, que estan, no sé què estan intentant conquerir. Bé, no em vull enrotllar més, ara ja estem en paus. Una cosa que faré, ara veig que la meva esposa, pel que sigui, ja està molt més contenta. Potser perquè jo m'he convertit en seductor, no ho sé. I li demanarem la conversió religiosa i per fi ho acceptarà. Serà l'última cosa que faig en aquest capítol, em penso, perquè la resta ja no tocaré res més. Les lleis de successió no les podem tocar encara, perquè tinc algun vassall que no està gaire content, que és precisament un bisbe. És l'únic que està una mica emprenyat, aquest bisbe. No té massa importància, en realitat. No necessito de moment canviar les lleis de successió. Tinc un únic hereu, que és el meu fill Gausfred, que té 8 anys. Ara estic pensant que una de les coses que hauré de... Aquest és en Joanes Comnenos Ducas, que és l'hereu del comtat de Tessàlia, perquè és el fill gran de la meva esposa. És el meu fillastre, en realitat. El que puc fer és casar-lo, per exemple, amb aquesta Guillelma, que em sembla que és la vídua d'algú. No vol? Perquè està en altres tractes diplomàtics. És la vídua del baró de Megara. Em sembla que era així, la vídua del baró de Megara, que era una Rocabertí. La casarem també amb l'hereu de... Espera't, a veure, esperem un moment, abans d'acabar el capítol, a veure si... 9 dies només, va, esperem, no ve d'aquí. Esperem que la nostra esposa finalment es converteixi al catolicisme. I quan es converteixi al catolicisme li proposarem un matrimoni del seu fill i hereu amb aquesta Rocabertí. Molt bé, ja tenim la nostra esposa catòlica. En aquest home ara li proposem un matrimoni amb la Guillelma, no accepta. Fantàstic, no vol acceptar. Doncs molt bé, i tu què, vols venir a la cort? No vol venir a la cort, bé, doncs no vol casar-se amb aquesta Guillelma de Rocabertí. I amb la Imilda sí. Amb la Imilda sí que s'hi casaria, però el que no m'interessa és a mi. I unes esponsalles, no sé per què no em deixa. En fi, és igual. És igual, no té massa importància el tema. Bé, doncs amb aquests últims moviments
acabarem aquí el capítol d'avui amb aquesta victòria esplendorosa del rei Jaume IV d'Aragó, que ha aconseguit el regne de Nàpols amb totes les seves possessions. És un aliat nostre. I en el següent capítol, doncs bé, què farem en el següent capítol? Doncs haurem de triar un nou objectiu, a veure quin podem triar. Veurem a veure quines possibles guerres podem declarar. En tot cas ens esperarem a tenir una mica més de tropes, però en tenim ja un bon grapat. Mirarem un objectiu nostre i una altra cosa que ens interessaria fer és de tot aquest reguitzell de fills que tenim i de filles, pràcticament tot filles, només un fill, intentarem aconseguir algun tipus d'aliança d'alguna manera per potenciar la nostra dinastia. I em penso que ja poca cosa més podrem fer. I això, abandonarem aquest complot que ja no té cap sentit, prescindim de la princesa Elisabet, ja segueix el seu camí, nosaltres la deixem que segueixi el seu camí, nosaltres ara mateix ja estem bé amb la nostra esposa, que ens ha donat tot aquest reguitzell de fills i filles. Al final ens portem bé, hi ha hagut moments una mica tensos, però al final ens portarem bé, i per tant doncs, deixarem aquest capítol aquí, el 25 de febrer del 1350, i continuarem en el següent amb les andances del nostre gran duc Gelabert. Fins aleshores.